Mira, aquella escola la van fundar per amb la idea de que era per nens que estaven delicats de salut. I quan jo hi vaig entrar ja no era, però jo hi havia anat un any abans amb escolanies escolars de l'estiu. I allà hi havia un armari ple de medicaments. Però s'havien fet un lío de por, perquè quan jo hi vaig entrar a l'altre curs, allà als 7 anys, aquella armària no hi era. L'havien anul·lat, perquè no hi havia malalts. Els malalts es van fer a l'escola l'any 22. Jo hi vaig entrar el 27, em sembla que era.